El cervell és un òrgan tan important i essencial que no es pot permetre el luxe de descansar en cap moment. Això no és mútuament exclusiu amb el fet que sí que té períodes on té uns pics d'activitat i uns períodes en els que està en un estat molt més basal per simplement mantenir l'homeòstasi del cos. En aquest sentit, quan dormim, no estan actives les mateixes àrees que quan estem desperts. I aquestes poden anar alternant segons el tipus de son en el que estem i el tipus de somni que estem vivint. Per exemple, i sense entrar en molt detall, en el son més profund que tenim existeix el son d'ones lentes, que és un estat on si amb un electroencefalograma miréssim l'activitat d'un cervell, tindria el d'un cervell que està, relaxat, tranquil, o com si una persona estigués amb els ulls tancats o relaxada. Aquest somni és el que correlaciona amb el descans físic, és necessari i essencial per sobreviure. Si a un organisme se'l depriva d'aquest somni, pateix unes conseqüències molt brusques que poden desencadenar la mort de l'organisme. I el tipus de somnis que es tenen en aquest estat són uns somnis amb una narrativa poc coherent, confosa, i no se solen recordar quan un es desperta. Amb aquest somni profund s'alternen fases del somni de moviment ràpid d'ulls, el somni REM, on en aquest el cervell realitza unes tasques de manteniment i d'organització dels records i de la memòria. En aquesta, els somnis que es tenen són amb una narrativa molt més coherent, solen recordar-se si et desperten, i si et depriven d'aquest tipus de somni, una persona estaria sota els efectes de l'estrès, l'ansietat, etc. En qualsevol cas, el somni va alternant entre aquestes dues fases per permetre el descans i el manteniment i la reparació de tot el sistema en diferents etapes. Per exemple, curiosament, els dofins, que necessiten respirar de l'aire però viuen sota l'aigua, no poden permetre el luxe de dormir completament el seu cervell i aleshores dormen un dels hemisferis alternant-los. Primer dormen en un hemisferi i després dormen l'altre. Així que dormir és totalment necessari per mantenir el cervell actiu i mantenir un organisme sa, però el cervell, tot i així, no descansa per complet en cap moment. Sempre ha de mantenir unes certes activitats, com per exemple la respiració, etc., que les pot mantenir en un nivell més basal, però les ha de seguir mantenint malgrat dormir.